1, 2 i 3. Després de convèncer petits i grans la temporada passada, el mag Sergi Buca torna al Teatre Nacional amb l'espectacle Umbra. 4 noves funcions a la sala gran del teatre per tots aquells disposats a viure un matí d'allò més emocionant. Un muntatge d'ombres i màgia en moments d'una veritable poesia escènica. Sergi Buca va i ve segons li sembla, però li resulta força més fàcil desaparèixer que aparèixer. El seu sofert representant, Jean-Claude Labache, viu dins d'un televisor i està fart que Buca no arribi a temps a les funcions. És per això que decideix descobrir tots els secrets del mag amb l'ajut del senyor Gris, per poder així substituir-lo definitivament dalt dels escenaris. És amb la lluita d'aquests dos personatges, en un combat ple de màgia i sorpreses, quan l'obra arriba a un punt d'exageració que fa que l'espectador no sàpiga qui és qui. Miri el que diu el diari. Apareixerà Buga la seva propera funció? Pas un dubte, fins i tot, que demà, quan s'alci el talló, vostè sigui capaç d'aparèixer en escena. Sergi Buca va començar en el món de la màgia de molt jove, amb només 14 anys. Els seus espectacles s'han pogut veure a diversos països. El seu treball amb les ombres xineses li va valer el Premi d'Arts Annexes de l'Associació Francesa de Prestidigitadors i el Premi Mandrake a l'originalitat. Buca sempre ha destacat per fer servir les il·lusions òptiques com a font d'inspiració. Dins del que és el món de la màgia hi ha diverses especialitats. A mi no m'agrada tampoc classificar-me amb un... Hi ha dos grans branques amb la màgia, que és la màgia de prop, que és aquella màgia més propera, potser amb cartes i objectes més quotidians, i després hi ha aquella altra màgia, que és la màgia d'escenari, que és aquella potser on es fan servir més grans elements, i dins d'aquestes dues grans especialitats doncs, hi ha moltes altres, no? Com és el mentalisme, les grans il·lusions, i diguem que a mi m'agrada doncs, fer una mica, no de tastaolletes, sinó que intento crear... M'agrada molt treballar sobre la imatge, sobre les il·lusions òptiques, sobre l'engany de la vista, no? El veure una cosa i semblar que sigui una altra, no? I aquest, diguem, és per on m'agrada més treballar, i per això treballo molt doncs, amb les ombres xineses, amb les projeccions, amb un munt de coses que veuran a l'espectacle, que tampoc ara... La dramatúrgia d'Umbra va a càrrec de David Cirici, un professional amb experiència en el teatre infantil, la comunicació, la televisió, mentre que la direcció escènica ha estat cosa de Ramon Simó, que ha concebut Umbra com un espectacle per al públic familiar. Un espectacle de màgia, però que al mateix temps barreja un petit conte i barreja petites històries dirigides a espectadors una mica més adults. Finalment, pensem que la màgia pot agradar i pot interessar a tothom, i pensem que està bé que els pares que acompanyin els fills també es puguin divertir una mica. Umbra és un duel ple de desaparicions, regit per unes lleis misterioses que obren les portes a la fantasia. Els dies 8, 15, 22 i 29 de març, màgia i humor al Teatre Nacional.